Hola a tothom, aquest és el darrer vídeo que farem sobre els tutorials del FLAT, aquesta activitat que farem al final de trimestre per enviar-nos missatges encriptats. I abans d'explicar-vos els dubtes que han sorgit avui a la classe, us vull recordar, o m'agradaria recordar-vos quins 4 elements ens hem de fixar abans de crear una partitura. Si anem a la partitura que tenim, com a base, els 3 elements que ens hem de fixar, primer que res és l'instrument al qual està adreçada la partitura. Bé, sabem que en aquestes partitures que hi ha 2 pentagrames, una clau de sol, una clau de fa, i aquesta espècie de claudàtor al principi, estem parlant que l'instrument d'aquesta partitura és per a piano. Si sabem que l'instrument d'aquesta partitura és piano, el segon element que ens hem de fixar és el compàs. Sabem que és un compàs de 4x4. El tercer element que ens hem de fixar en aquesta partitura és el tempo, és a dir, la velocitat de la pulsació. I l'últim, i no menys important, és l'armadura, que són aquests sostinguts o aquests bemols que hi ha entre la clau i el compàs. Un cop sabem aquests 4 elements, ja ens podem posar a crear la partitura. Doncs entrem dintre l'aplicació del FLAT, anem al mes, crear nova partitura, hem d'escollir el nom de la partitura, posaré cançó 3, que és tal com té el títol la partitura que us he passat, anem a crear instrument, teclats, piano, que és l'instrument que hem escollit, i crear. Sí, un cop tenim això, aquí podem veure tots els elements que us he comentat abans. Primera cosa que hem de mirar és l'instrument. Instrument piano, fantàstic. Segona cosa que hem de mirar és el compàs. Compàs de la partitura original, 4x4, aquest 4x4, cap tipus de problema. Tercera cosa que ens hem de fixar és el tempo. El tempo de la partitura original era 120, la negra era 120, doncs hem de posar aquí 120, i hem de triar la negra sigui 120 aquí. Sobretot, que la figura rítmica sigui la negra. I llavors hem de posar el tic de color verd. I per últim, hem de mirar l'armadura. És important que l'armadura, que és aquí on hi ha aquests sostinguts, cliquem aquí, i hem de mirar que coincideixi amb la que tenim. Els símbols que tenim entre la clau i el compàs són 2 bemols, doncs hem de crear 2 bemols, canviar l'armadura de tota la partitura i el tic verd. Tinguem en compte que això el que fa és canviar tots els sis i tots els mis de la partitura que siguin bemolls. Que siguin bemolls significa que hem de tocar la tecla negra, en comptes de tocar el si4 de color blanc, hem de tocar la tecla negra que està just a l'esquerra. Un cop ja hem parlat dels 4 punts del recordatori, ara ja podríem començar a escriure la cançó. Però abans d'escriure la cançó, els dubtes que han anat sorgint són els següents. El primer dubte ha estat que algú tocava un si bemol i li sortia un la sostingut a la partitura. El següent dubte és com podem posar 2 veus a les cançons. El tercer cosa difícil de la partitura és com podem posar silencis en contratemps. I la quarta cosa és com podem agrupar les corxeres tal com estan escrites a la partitura original. Doncs va, ens posem manos a l'obra i comencem. A la classe ha passat a més d'una persona que hem dit si bemol 4 i al apretar el si bemol 4 ens ha sortit un la sostingut. Si ens surt un la sostingut és perquè no estem amb la tonalitat que correspon. Això significa que si mirem entre la clau i el compàs no hem marcat l'armadura. És el cas aquest que tinc jo. Recordem que hem d'anar al principi, a les característiques de la partitura, que és aquí el pentagrama petitet, anar a armadura i marcar que volem 2 bemols i canviar l'armadura a tota la partitura. Ara, si anem a la sostingut aquest, l'esborrem, tornem a clicar a sobre i marquem si bemol 4, ja no ens donarà cap tipus de problema
perquè és la nota que hem escollit. Bé, hem arribat en aquest punt i ara parlarem de com fer segones veus. Si ens fixem en la partitura original, hi ha un si rodona i a la part inferior hi ha molts sols semicorxeres. Doncs sempre això significa que en el mateix pentagrama hi ha dues melodies. Llavors, com que hi ha dues melodies, primer hem d'escriure una melodia i després una altra. Agafarem la melodia més aguda, sempre serà la primera, i en aquest cas és un si bemol 3, doncs el que hem de marcar és rodona, si bemol 3, i fixem-nos que hi ha 1, 2, 3 rodones, si bemol, i al final una blanca, si bemol 3. Val, doncs si anem ara a la nota, a la primera si bemol 3, el marquem, i ara ens interessa fer semicorxeres sota aquest si bemol. Doncs a la part inferior damunt de rodona hi ha un 1 i un 2, això significa les veus. Si cliquem el 2, se'ns ficaran silencis de negre de color rosa, i això significa que és la segona veu. I nosaltres en aquesta segona veu volem escriure semicorxeres. Doncs ara un cop tinguem marcat les semicorxeres ja podem marcar sols 3 fins al si blanca. Molt bé, molts de vosaltres em pregunteu com és que ara es queden aquestes semicorxeres aquí sota. En un principi aquestes semicorxeres queden perquè hi ha una segona veu. El que podem fer nosaltres ara, perquè surtin aquestes semicorxeres, és dir, vull un silenci de rodona, un silenci de blanca, i veureu que com que la primera veu i la segona veu hi ha el mateix tipus de silenci, es posa per defecte un silenci de blanca. Bé, ara hem arribat a aquest punt fatídic de com posar aquests silencis a contratemps. Val? Estem en el compàs que hi ha un sol negre, marquem aquí, val? Ja no hi ha segones veus, és tota primera veu, i la primera nota que tenim és un mi 3 corxera, doncs marquem un mi 3. Veieu que ha sortit un mi natural perquè aquest mi hauria de ser bemol, mi bemol, perfecte. I ara aquí tenim un silenci. El silenci que teniu a la partitura, fixeu-vos que té com a dues ratlletes, això significa que són semicorxeres. Llavors nosaltres volem que el silenci també sigui de semicorxera. Llavors marquem, on hi ha ara el cursor, marquem semicorxeres, i com que la primera nota que hi ha aquí és un silenci, doncs hem de marcar la segona. I la segona nota que hi ha és un mi bemol 3 semicorxera. Molt bé. A continuació, veiem que a la partitura hi ha 3 mi bemols 3 corxera, doncs marquem corxeres i fem 1, 2, 3. I ara ens tornem a trobar que hi ha un silenci de semicorxera, doncs marquem semicorxeres, es generaran 2 silencis de semicorxeres, el primer és el que tenim escrit a la partitura original, el segon és on hem d'escriure nosaltres el mi bemol 3, toquem el mi bemol 3, i ara hem d'escriure 2 mis bemols més corxera, mi bemol 3, mi bemol 3. El mateix procediment hem de fer el següent compàs. La següent nota del següent compàs on hi ha aquest ritme a la mà esquerra és la nota fa, fa 3. Llavors la primera nota fa 3 és una corxera, després tenim un silenci de semicorxera, com que el primer és silenci marquem la segona, és també un fa 3, semicorxera, després venen 3 fa 3 corxeres, 1, 2, 3, en aquest silenci tornem a escriure semicorxera, marquem la segona, fa 3 semicorxera, i ara venen 2 corxeres, fa 3, fa 3. La següent nota, que és a la quarta línia del pentagrama que tenim, és un sol.
Anem a fer, doncs, comencem amb un sol 3 corxera, ara posem silenci de semicorxera, marquem el segon silenci, sol, ara venen 3 sols corxera, 1, 2, 3, tornem a marcar semicorxeres, marquem la segona semicorxera, volem que aquest sol sigui 3 semicorxera, ara volem 2 corxeres de sol, sol, i així en el següent compàs. Bé, i així podríem anar fent-ho successivament fins al final. I l'última cosa que m'heu preguntat o que teníem dubtes era com és que a la partitura original estan agrupades les corxeres en 4 i aquí estan agrupades de 2 en 2. Bé, el que nosaltres podem fer és forçar aquesta unió. Si anem a l'última corxera del grup de 2 i aquí on fica rodona, blanca, negra, tirem les característiques cap a la dreta, hi ha un lloc que fica forzar unión de notes. Doncs cliquem aquí i el que farem és unir les notes tal com estan a la partitura original. Això que estem fent ara és únicament una cosa d'un aspecte visual. En quant a execució i a interpretació és exactament el mateix. Això són corxeres i sabem que són corxeres perquè únicament tenen una línia. Si tinguessin 2 línies, com és el cas de la mà esquerra o la partitura inferior, veuríem que són semicorxeres perquè tenen 2 línies. Espero que us hagi servit, que podeu transcriure tota la partitura, que agafeu moltes ganes i la pròxima classe doncs, començarem a fer l'activitat final. Que vagi molt bé. Adéu-siau.